Comencem, eh? Continueu. Són dues frases de cançó que heu d'aprendre. Mem, és facilet, facilet. Començo jo. Cap endavant, sempre cap endavant. Cap endavant, sempre cap endavant. Les entitats, les fundacions, les organitzacions, les empreses tenen tarannà? Doncs potser que sí, potser que no, depèn, no ho sabem. El que sí que sabem segur és que el tarannà a les organitzacions el donen les persones. I en aquest cas les persones sou tots vosaltres, tots els que esteu aquí, tots els que treballeu a la Fundació Pere Tarrés. Ser monitor de lleure és molt més que fer jugar els infants. Ser un bon monitor no és només una feina, és una forma de vida. Els monitors juguem, però sobretot eduquem, escoltem i estimem a tots i a cadascun dels infants que tenim al nostre càrrec. Per molt que sempre es diu que darrere cada comportament infantil poc correcte hi ha una realitat difícil, descobrir una per una aquestes realitats ha sigut molt dur. A la vida escoltes moltes històries, però tenir-les tan a prop et fa variar molt la teva forma de veure la vida. Potser perquè els monitors són molt més que algú que juga amb els nens o fa manualitats. Potser perquè els miro els ulls, perquè els escolto, perquè m'enfado amb ells, perquè crido, ric, ploro amb ells, perquè m'estiro al terra amb ells fins que se'ls passa la pataleta i, sobretot, perquè realment els acabo estimant i ells ho noten. I defraudar algú que estimes és més difícil, així que acaben canviant el comportament per no defraudar-me. Que vivim en una casa de colònies, el que passa a qualsevol aula de formació, que eduquem a educadors perquè després puguin acompanyar infants, el que s'hi viu en un centre d'esplai, sens dubte és una activitat educativa de primer ordre, i en definitiva tot el que va passant cada dia a la Fundació, perquè entenem que educar, sobretot el que ajuda i el que fa és transformar, i de fet aquesta és també una mica la intenció de la Fundació Pere Tarrés, no? Poder transformar la societat en la que vivim, a través de la infància i a través de les persones, i poder ajudar a que la fem cada dia millor. Mira, jo diria que almenys té dues accepcions la paraula compromís per a la nostra fundació. Una té a veure amb la identificació de les persones amb la Fundació Pere Tarrés, amb la seva missió, amb els seus valors, amb els seus principis, amb els objectius, amb l'estratègia. Però després té una segona visió, excepció, que és sentir-nos còmplices amb les causes socials, amb el que preocupa la gent, amb el que preocupa les persones, amb les necessitats socials, amb els reptes. En definitiva, acabar lluitant doncs, per la solidaritat. Deixa de ser una actitud personal, també. Una actitud personal davant una manera de fer i molt vinculada amb el valor que parlàvem abans també del compromís. En certa manera, doncs, entenem o veiem la responsabilitat també parlant, pensant de que en la presa de les decisions. És a dir, prendre decisions que en moments són complicades, però assumint les conseqüències del que suposa la presa d'aquestes decisions. L'entusiasme és veure el got mig ple. L'entusiasme és creure en les teves aptituds, creure que pots arribar allà on vols arribar, creure en les aptituds dels teus companys i que tots junts, fent equip, podem arribar-hi allà on volem. Això són aptituds de l'entusiasme. La la la.
un año enrere.